Bé, em dic Bernat Elias, com he dit, jo fa ara 20 anys que vaig començar en aquesta indústria, treballant a les Olimpiades, a la RTO, i bueno, he estat molts anys de freelance, treballant amb molts productors, alguns d'aquí, treballant amb molts directors de tota mena, nacionals, internacionals, hem treballat amb el Saura, amb el Mario Camus, amb Dani Parenti, i fem televisió i cinema, amb la Social Cinema també vam fer. I des del 2004 vaig entrar a Mediapro, en el departament de cinema. Amb ells hem fet totes les pel·lícules de Woody Allen, hem fet un service pel Soderbergh, hem fet Isabel Coixet, hem fet pel·lícules amb el Huerga, i hem rodat tant a Nacional, Catalunya, com a Islàndia, França, Anglaterra, Estats Units, Marroc, Japó. I la bona notícia és que realment jo no he trobat mai una diferència de que qualsevol lloc que hàgim anat a rodar siguin millors que nosaltres. Vull dir que realment, és a dir, la capacitat que tenim aquí és molt alta, vull dir que no ens hem de sentir avergonyits i fer els projectes realment grans, que a vegades tendim a, jo crec, que fer-los excessivament petits o tenir algun complexe. L'Helena em va demanar una miqueta que us parlés de la figura del director de producció durant l'etapa de desenvolupament. Val? Jo no he fet una gràfica ni de les PES, ni en una AFO ni una matriu, m'he fet la meva, així que no vull dogmatitzar ningú. Si en un projecte normal hi haurien, diguéssim, un procés, una etapa de desenvolupament de 24 mesos, més o menys, que sempre pot ser més llarga o més curta, amb un temps de preparació, amb un temps de rodatge, amb un temps de postproducció i una exhibició, després aniria tot el que és la vida de l'exhibició de la pel·lícula. He diferenciat la importància de les accions que tu fas en el resultat final. I seria la línia negra una miqueta, no? Totes les accions que fas durant el desenvolupament tenen un elevat nombre d'importància, mentre que el cost és molt baix. Per tant, és molt important que en aquesta etapa tingueu tota l'estratègia feta. S'ha parlat molt de l'estratègia, no? En una empresa, diguéssim, l'estratègia és la vida d'una empresa i és molt difícil després canviar, no? I el que és la preparació seria l'operativa. Per tant, tot allò que feu en el desenvolupament tindrà una repercussió molt, molt directa després en el rodatge. Val? Penseu que quan comencem la preparació ja és com engegar la màquina a la fàbrica. Tot costa molts diners. Qualsevol canvi de coses val molts diners. No es pot parar per dir, ostres, aquest era el director adequat? No, ja no pots canviar això. O aquest era l'actor adequat? Si t'equivoques en l'etapa de desenvolupament, t'has equivocat. Per tant, és important que sapigueu molt, molt clar, sobre el meu punt de vista, sempre, que les decisions que preneu al desenvolupament tenen una repercussió molt directa en el resultat final de la pel·lícula, tant al nivell de l'èxit com al cost, no? A vegades s'estendeix a parlar sempre del rodatge o així, però ostres, jo, la meva feina, quan comença la preparació, començo a estar tranquil. I quan comença el rodatge, si tot està preparat, només haig de mirar i controlar que tot sigui bé, que estigui bé. Per tant, recalco la importància d'aquest període. I una miqueta el que es tracta és de posar un director de producció a la vostra vida, en aquesta etapa. Jo em venc a mi mateix, aquí cadascú es ven, jo vendré la nostra figura. Perquè moltes vegades, què passa? Que cada un dels elements que s'han parlat són molt importants, però com s'articula això? Qui ho genera? Quins dubtes té? A més, si porteu una persona de fora, jo estic fixant la pel·lícula a Mediapro, però quan estava fora, et trobaves que quan entraves en els projectes, ostres, ningú havia pensat en moltes coses. O aquell element, aquella pel·lícula que estava pensada d'una manera, no tenia els elements de nivell de cost, o d'estratègies, o de temps, o els actors, per fer aquella pel·lícula que es volia. Llavors, és molt important que aquesta figura la incorporeu, més o menys, depèn del temps o diners que pugueu disposar, però a vegades inclús el director de producció us ho demanarà perquè l'ajudareu després a fer el projecte. Val? I per tant serà més barat. No? Veieu que després la preparació en el rodatge comença molt el que és el cost, i després ja la postproducció ja baixa més. Si us equivoqueu amb alguna cosa en la postproducció, en muntatge, pots tenir a remuntar. Si inclús un dia rodatge que no et surt bé i tal, pots tornar a refer-lo. Però el director que l'hauràs decidit, o el guió que l'hauràs decidit en desenvolupament, ja no el podràs canviar.
I qualsevol cosa que canvis allà, la tendència és que quasi la cagaràs més. Perquè ja no hi ha temps, hi ha molta pressió, hi ha molta gent que t'està mirant i dius blanco o rojo, hòstia, i no, no pots. I aquí hi ha molta tensió, cada dia costa diners, per tant, intenteu tenir molt clar el desenvolupament. I dintre del single project, la bona notícia també és que encara que no us el donguin, tot això us valdrà pel projecte, tot qüestionar-vos a tot aquest tipus de coses. Val? Les ventes, la forma que el vendré, no? Quin cost tindrà. No? Llavors, una miqueta, les coses que es pot fer un director de producció, es pot fer una primera compra, ajudar-vos a fer una primera precompra de drets d'autors, si són de llibres. Val? A vegades no fa falta que els compreu els drets, compreu temps. Si necessito que un any em deixis l'exclusivitat per poder intentar moure. Val? Perquè hi ha també una tendència en seguir de comprar les coses. Contractar guionistes amb les diferents fases, d'escaletes, de versions diferents d'esmetció de guions, no el contracteu potser tot el guió ja definitivament. Aneu-lo contractant etapes, aneu incorporant gent. Val? Calendari dels diferents processos de producció de producció del projecte. Després, segurament, després, però ens trobem a vegades que els productors, amb un afany, diguéssim, de que necessiten rodar ja o tal, hòstia, fan calendaris que són poc realistes. Poc realistes. Un pla de rodatge, a vegades, inclús si tens un primera versió de guió, som capaços de fer un pla de rodatge. Quantes setmanes necessitem de rodar, quantes a un lloc o un altre. Un primer pressupost. Molt important fer un primer pressupost. Una de les coses que ens passava, sobretot quan era freelance, ara no, perquè ja estic a l'etapa inicial de desenvolupament, era que, el típic, arribava un guió i hi tens 10. I llavors miraves el guió i tenies 10. I, hòstia, això no caça, és impossible. Llavors, o intentes fer amb la bona voluntat que pots, però no acaba sent, i es queda a la meitat de res. Jo crec que el secret una miqueta està en que estigui ben dimensionat tot, que totes les potes, que tots els departaments vagin a una mateixa direcció. No? Estem fent tots aquella pel·lícula. No, no cadascú, cada departament, intenta vendre una pel·lícula, no marketing una altra, el director vol fer una altra pel·lícula, perquè és més autor, i cadascú va... No? Per tant, és important aquesta direcció. Un esborrany de cash flow. Cada cop més, l'aixeta s'ha tancat dels bancs, i no és important tenir els diners, sinó quan els tinc. Jo vaig tenir un professor de finances que deia no és el mateix un euro avui que un euro demà. Ara ja no val, tinc els diners. No, no, quan tens els diners? Val? Per tant, és molt important no només saber si tindré els diners que necessito per fer la pel·lícula, sinó quan els necessitaré gastar-los. Val? Hi ha projectes que no es fan no perquè no es tinguin els diners, sinó perquè no es té els diners quan els necessites. Un banc ja no et dona el crèdit que podia donar abans. Per tant, també és important. No? Organitzar un càsting, no? Una selecció de protagonistes i el seu compromís amb el projecte, no? Que et pot firmar un deal memo o un precontracte o inclús un pay or play, val? Depèn de tu sàpiguer la dimensió que tens del projecte. Això t'ajudarà a vendre el projecte. A vegades, no, jo tindré aquest actor. Veuen projectes que escriuen unes propostes d'actors però que són irreals, perquè o no caixen amb el pressupost o sí, se li va dir, bueno, sí, ja, igual està interessat, però no saps ben bé quines dates tindrà, quin interès real té. Val, doncs una miqueta un director de producció et pot generar una sí, o si no sou capaços vosaltres, perfecte, però si no et pot, diguéssim, generar, diguéssim, fer aquest contracte. No? Més coses que podem fer. Les localitzacions, sobretot és molt important les localitzacions que són importants al projecte. Val? Perquè són dificultoses per el seu permís o perquè són difícils de trobar o per les dates. I a més és important perquè tot després veurem les coses que després tornen un altre cop, no? Enrere. I és, si tu tens unes bones localitzacions, has trobat una localització important, per exemple, recordo que nosaltres amb Salou Puig Antic vam trobar una presó, hòstia, tota mana, buida, València, niquelada, tu. Pues què vam fer? Hòstia, pues vam, com que era un production value d'allà, la vam tornar a reescriure el guió i vam fer que es passés més escenes allà, perquè, hòstia, tenim una cosa que donava valor al projecte, no? Doncs aquestes coses són importants, perquè a vegades també ens trobem projectes, quan entra el director de producció, diu, no, bueno, això aquí, d'aquí has de començar, tens dos mesos de preparació, i jo, ja, però aquí hi ha una localització que si en dos mesos no la trobarem, o igual hem de buscar a la resta del món, aquí no existeix. Vale? Caps d'equips, això és una altra cosa que vull fer, també té importància.
hi ha una tendència també a que tothom val per tot, i no. No tots els caps d'equip, de l'equip tècnic, valen per fer els mateixos projectes. Si t'equivoques en una elecció, pots equivocar-te greument amb l'èxit d'aquell departament. Perquè igual et fa un projecte molt gran, o te'l fa molt petit, o és, aquest personatge és bo en època, o aquest, la suma d'aquests dos, hòstia, no, gos i gat, es barallaràs i tindràs un problema. Vull dir que és important. També t'ajudaran a vendre el projecte, perquè hi ha caps d'equips que realment ajuden a vendre el projecte. Detectar possibles problemes legals. Això és una altra cosa que abans també em passava molt. Quan les empreses són petites i a vegades s'estendeix a fer tot el màxim possible, tota la mateixa empresa, hi ha problemes legals que no es tenen en compte. I cada cop més hem de ser molt conscients de que el que és els problemes legals són molt importants de resoldre. Perquè, sobretot, quan hem de fer ventes internacionals, una de les coses que ens demanen, per exemple, són els errors en omissions. Els errors en omissions és una assegurança que cobreix que qualsevol problema legal que tinguis al futur, l'assegurança aquesta se'n farà càrrec. Per tant, el distribuïdor o l'agent de ventes queda exclòs de que si passa alguna cosa ho pagarà aquella assegurança. Però aquella assegurança, per tal de que firmi aquell paper a canvi d'uns diners, també et demanarà tots els permisos, tots els contractes i totes les autoritzacions per poder utilitzar aquelles imatges o aquells personatges. Val? Per tant, cada cop que hem d'omplir, diguéssim, obrir el que és el mercat, també hem de saber què significa això. I si és un director de producció, per exemple, que és de fora, moltes vegades tindrà l'experiència de coses que s'ha trobat anteriorment. No? A vegades, quan és una productora, o ets tu sol, doncs clar, tu tens la teva experiència, però si ve algú d'extern, sempre et pot aportar quelcom que tu no sabies. No? Tot a més d'aquestes coses, a més, dintre del single del projecte, ho hi pots ficar-hi, eh? Vull dir, que formen part, diguéssim, del procés de desenvolupament. La recerca de documentació, autoritzacions o fotos o informació, quin projecte vols fer, hòstia, doncs tot això, documentació, documentalistes, fotografies, tot això també és un procés de desenvolupament, també el pots ficar dintre, és dels costos elegibles. Val? Per tant, important. Fer i organitzar un teaser. Jo estic d'acord amb el Carlos, el teaser a vegades, ara s'està posant molt de moda, a vegades funciona, a vegades no. Vull dir que hem de ser conscients. De totes formes, de totes aquestes coses, el que hem de ser conscients és qüestionar-nos. No? Jo crec que el que hem d'evitar sempre és la rutina. El mercat audiovisual és un mercat que està canviant molt i molt ràpid. I no pots, el que vas fer ahir ja no serveix. Per tant, has de constantment estar qüestionant-te si el que fas va a la direcció adequada, no? A través de buscar informació del que va passar, però no del que va passar fa 2, 3 o 4 anys, no? El que va passar ahir ja. Ja, diguéssim, val? Les finestres també cada cop n'hi han canviant, no se sap on voler canviant, les televisions totes estan parades aviam cap a on és la nova direcció. Valorar l'opció d'un completion bond. Això és una cosa que en els projectes petits no s'està encara avaluant, però cada cop anirà agafant més força, jo crec. Completion bond, per qui no ho sàpiga, és com una altra assegurança que el que fa és vetllar perquè aquell projecte, amb aquell cos i aquell guió, vagi a bon port. Val? I, per tant, per un coproductor extern o financer, garanteix de que aquell projecte valdrà 10 i es faran les dates determinades. Per tant, no deixa de ser una garantia per un coproductor o un financer de que allò es farà a terme tal que tu com l'estàs venent. Val? Doncs, bueno, això és una valoració. Això costa uns diners, naturalment, però saber que existeix no està malament. Bueno, totes aquestes coses que pot fer un director de producció i moltes més, però... Doncs això, no? El guió. Hòstia, pots tornar un altre cop al guió. He trobat un actor que és, hòstia, que s'ha implicat amb el projecte, que és molt que li agrada aquest personatge, i hòstia, nosaltres hem reescrit a personatges, a guions, perquè hem tingut aquell actor que ens donava una dimensió molt més gran, i per ventes, o perquè és molt bo i li pot donar una dimensió millor al projecte, hòstia, doncs hem tornat a agafar el guionista i dir, no, aquest personatge, donem-li més potència, o
escolta, aquest actor, aquest personatge, el podem convertir en francès perquè tenim un coproductor francès? Val? Sempre sobre valors artístics, no podem acabar fent un Europudding que no lligui res, saps? Però a vegades sí que pot entrar aquests elements que et permeti una coproducció internacional. Val? I doncs això al final et donarà un més valor de producció. No? Penseu que quan presenteu projectes als media o a ventes o tal, al cap i al fi tu el que has de fer és quin element de diferenciador tens del reste. Hi ha tothom que es presenta i hi ha uns que surten bé i uns que surten malament o que són escollits. Doncs clar, tu has de buscar els màxims elements diferenciadors que facin que el teu projecte sigui a l'escollit. Per tant, com més elements tinguis, més opcions tindràs. No? O després també amb el tema de... No sé, això, el tema del finançament adequat. No? Doncs, bueno, ja com que tens un pressupost, doncs et dic, hòstia, si vull fer aquest tipus de pel·lícula que és aquesta, i és aquest guió i tal, i el vull fer gran o el vull fer petit, o sigui, aquest és els diners que necessito. Hòstia, anem a fer-lo, anem a buscar aquests diners. O al revés, he trobat aquests diners, hòstia, doncs anem a estructurar el guió de forma amb els diners que tinc, perquè no hi ha res pitjor que estiguin desequilibrats les coses. Perquè llavors moltes vegades intentes, es fan esforços sobrehumans i el percentatge de que surti bé és molt poc. O sigui, sí que a vegades surten bé coses que dius, hòstia, és que hem fet i hem tirat hores i tothom ha dinat i la suma de coses i el projecte, hòstia, se n'ha sortit. Per 4 duros que ho vam fer, hòstia, no està mal el que ha quedat. Però això no pot ser la tònica, perquè el percentatge de que et surti bé cada cop més petit. No? I al revés també, no? Que si has trobat un finançament, doncs acabar de baixar el guió, doncs dir, bueno, fes una cosa més íntima o més rodatge aquí, acabar de movent-ho. Un calendari real, no? Això és una altra cosa que també ens passa, no? Fas un calendari i, hòstia, i les dates de tothom són diferents. Dius, hòstia, no, mira, com pot ser això? Si els actors tu el tens... Tu t'han dit que et fan aquesta pel·lícula, però els tens d'abril a maig. En canvi, el finançament el tens aquí. El coproductor li has dit, i el pla, i a sobre has de rodar a l'estiu. I això no hi ha forma d'agafar-ho. No? Sé que sembla molt elemental, però us ho explico perquè m'ha passat realment, diguéssim, aquestes experiències. Llavors, també en el tema coproduccions. No? Quan estàs valorant les coproduccions... Clar, no tot costa el mateix a cada país, no? I per tant, has de saber valorar que unes coses costen més cares a un lloc, a unes altres a un altre, has de saber els punts per tenir la nacionalitat a cada un dels països, per tant, és a dir, és important no només saber les partides, sinó saber quins són els punts els que et donen la titularitat per aconseguir la nacionalitat, val? També possibles permisos de treball. Jo em vaig trobar fa molts anys amb un problema d'entrar en un projecte i tenir que rodar, però no hi havia manera física d'aconseguir uns permisos de treball d'uns sectors estrangers. I es va tenir que ajornar el rodatge fa molts anys. Per què? Pues perquè, clar, perquè en el seu moment ningú havia contemplat, o bueno, potser sí, però no s'havia fet aquesta gestió. No? O al revés, no? Tenir que anar a un rodatge i això significava uns permisos de treball o problemes fiscals. Val? Hi ha països que rodar en un país i si no vas a una coproducció et pot provocar un problema fiscal de les despeses que et gastes allà. Bueno, això, diguéssim, els directors de producció que més o menys que treballem, doncs ho sabem o si no ho podem intentar esbrinar o podem saber que pot existir aquesta possibilitat. No? El que es tracta una miqueta és això, de que un director de producció et pot qüestionar preguntes que et pots trobar en un futur. No? Et pot fer un càsting tancat, perquè no és el mateix anar a vendre un projecte dient que t'agradaria tenir a dir que tens. Clar, això és molt diferent. La credibilitat d'aquell projecte és molt més gran. Vale? Tenir un millor equip de caps d'equips reservat doncs et donarà també una eficiència i eficàcia en el resultat del projecte. Val? I a més, serà
serà molt més sòlid, no? Després, bueno, doncs això, no trobar-te problemes legals d'última hora, no? I si vols, doncs el que havíem parlat, de tenir un teaser, si el necessites o no, que complementi el projecte. Bàsicament, i aquí acabo, la meva, si és més que és molt breu, és que totes les potes que depenen d'un projecte vagin a la mateixa direcció i velocitat. Val? Perquè això jo crec que l'èxit, diguéssim, per sort o desgràcia, forma part d'una mica de la màgia, sí que la diferent direcció i velocitat sí que segur que va al fracàs. Val? Per tant, jo crec que les màximes coses que puguis fer en el desenvolupament i les màximes coses que hagis pogut decidir i treballar et donaran un millor resultat amb un cost molt menor. Val? I ho dic jo, diguéssim, o els nens, que som els que al final sabem el que valen les coses. No? I per tant, el que es tracta és de tenir un director de producció que et pugui, de tot allò que penses o que estàs qüestionant, que et pugui donar aquells elements o contractar o distribuir totes les potes, no? Tots els diners a totes les potes perquè puguis tenir un projecte amb una única direcció. I espero que us hagi ajudat a convèncer que necessiteu un director de producció de les vostres vides, o que, si més no, el podeu consultar o fer partícip, vale, el projecte, igual que tots els processos, no? De la importància de tots els processos en l'etapa de desenvolupament. Així que moltes gràcies i ja està. Preguntes pel Bernat, si us plau. No tant. Algú? Sobre pressupost, implicació dels professionals de producció en el moment del desenvolupament. Penseu que el quan jo deia de posar un director de producció, deia que igual es pot estar una setmana o dos. És cert que hi ha molts productors i alguns aquí a la sala que estan molt acostumats a fer-ho, per tant, és obvi, no? Però hi ha molts altres que no o que no han tingut una o és el seu primer projecte o és veritat que estan molt forts de contingut, però després, diguéssim, el que és l'execució els hi manca, vull dir que igual en una setmana o dos us pot donar una visió, i si a més és un personatge que després el podreu tenir en el que és el rodatge, doncs tot això que tindreu guanyat, vull dir que no és molt rentable, vaja. M'he venut bé o no? Cap, no? Jo sí que tinc una pregunta, Bernat. Nosaltres a Mèdia sempre diem que un bon ràtio entre, de fet a la presentació ho havia comentat, un bon ràtio entre un pressupost a desenvolupament i un pressupost total, el tema de la viabilitat del projecte, és un 10%. Estàs d'acord amb això? Sí, no, tendeix a ser menys que ser a més, segurament. Jo crec que és bé, nosaltres segurament seria més sobre un 8, un 9. Però, i estic segur, i m'he trobat amb els projectes, que acaba sent un 3. És a dir, que bueno, que va... També és veritat que cada cop ha anat evolucionant i el desenvolupament ha estat agafant més força, no? A nivell del temps que se li dedica, l'esforç, no? S'ha implicat a més departaments. És veritat que abans màrqueting era, ja, quan jo tingui fet ja vindré a veure't, ventes internacionals, bueno, quan jo tingui acabat ja et diré alguna cosa, però no es consultava. Nosaltres també amb les teles, d'alguna forma, encara que sigui una cosa que no tingués venuda, va dir, escolta, estic fent això, què tal? Hòstia, doncs això no s'assembla res al que jo estic et podré possible comprar. Per tant, ja vas anul·lant, vas tancant portes o no, vull dir que tot el que puguis tingui guanyat. Però jo crec que sí, un 7, un 8, com a mínim, és important tenir. Un 10 és ideal, però a vegades no li pots destinar tants diners. Hola, em dic Sandra. Hola. I tinc una consulta en concret respecte al pressupost, el que hem d'afegir al dossier de Mèdia,
I és que jo, o sigui, hi ha una part de despesa que tu pots acreditar, però després el pressupost és com una mica estrany, perquè hi ha un primer apartat que és com de drets, que és molt ampli, després tens el que serien les despeses de personal, però et posa producció i després et posa... el què? Un director de producció és un cost elegible, diguéssim. Sí, sí. Sí, sí, ens queda clar. Ha quedat clar, no? Sí, sí. Pues això, tens el director de producció... Sí, jo més t'hi fixa, vull dir que depenent dels companys. I després tens equip de producció pel vídeo, tractament o pilot. O sigui, és que per mi la despesa... O sigui, aquest pressupost és com una mica estrany, no? No, perquè... No, jo no el veig estrany. És perquè aquí podem tenir un teaser, però igual pot ser quelcom per ajudar a vendre el projecte. O sigui, aquí un teaser perquè tothom tingui el concepte, però a vegades no són teasers, a vegades són presentacions, a vegades són, has agafat imatges d'arxiu i has fet o trossos de pel·lícula. Vull dir que no necessàriament té que ser un teaser, té que ser quelcom que tu et faci diferenciador a la resta per poder-te ajudar a vendre el projecte. Tot això que sigui això, entra, saps? No sé vosaltres, perquè a vegades no ha de ser necessàriament un teaser. Pot ser qualsevol cosa que tu t'ajudi a vendre el projecte d'alguna forma. Sí, de fet, pensa que una de les coses que a nosaltres ens passa molt és que hem de fer guidelines, hem de fer models de pressupost perquè vosaltres els ompliu molt genèrics, perquè una persona pot estar demanant per una animació que necessita omplir tota aquesta part de pilot que potser a tu et sobra. Hi ha gent que pot estar demanant per un documental, per una sèrie de ficció i una altra per una pel·lícula que vagi a teatre. Llavors, clar, són pressupostos molt amplis perquè cadascú, entenem, compla la seva part. Però comprenent una mica la filosofia del que es demana, jo crec que teniu caselles per tothom i omplir cadascú el que necessiti. Allà darrere. Una pregunta... Va parlar Helena, és molt pel formulari. Justament al formulari de pressupost, això dels salaris, hi ha la partida del Head of Development, no s'inclou o no reconeix com a subvencionable per mèdia, s'entén el sou del productor, productor executiu o aquest càrrec. Des del meu punt de vista, Head of Development, per exemple, a Espanya, bueno, ja sabem que n'hi ha comptats, si és que en queda algun ara mateix, no sé si m'equivoco, però s'entén que el productor executiu normalment és qui en molts casos treballa com a cap de desenvolupament, per dir-ho així, en el sentit que fa totes les feines que s'atribueixen al cap de desenvolupament en la fase de desenvolupament. Com es pot reconèixer això? O sigui, jo, per exemple, que actuo com a productor executiu, que tenim una productora executiva que és la Manda contractada per fer desenvolupament de projectes, hem de fer un contracte a priori de cap de desenvolupament explícit, pressupostar-ho així, com es pot reconèixer un producte executiu per mèdia? O no es pot? És el que comentava. Nosaltres el que fem és deixar el pressupost obert i llavors vosaltres ens heu d'explicar. No només en la sol·licitud heu d'omplir aquest pressupost, sinó que s'ha d'acompanyar d'una explicació. Si tu el que ens dius és, escolta, mira, la meva estructura no tinc un cap de desenvolupament, i jo sóc el cap de desenvolupament, això significa que quan fem el final report les teves nòmines són les que han de venir. Llavors, clar, nosaltres el que sí tenim molta cura és que no estiguem pagant aquesta despesa que es pugui també tu ingressar per un altre costat, m'entens el que et vull dir? Però, o per altres projectes, perquè potser no és tant que tinguem un problema en què tu ens diguis escolta'm, jo sóc el cap de desenvolupament perquè no en tinc i ja ho faig jo, ens ho expliques i ja està, sinó que potser el que no es pots fer és d'aquests mesos que tu dius que estàs fent aquest desenvolupament fer tot el teu salari, perquè potser entenem que has de fer una part perquè estàs fent desenvolupant al mateix temps o en producció o en postproducció altres. Llavors això és que ens ho expliquis, que ens expliquis la teva realitat. Nosaltres tractem
amb empreses de totes les dimensions i ho entenem. Però no només amb el tema del productor executiu, un cap de desenvolupament també pot estar desenvolupant diferents projectes. De fet, és una filosofia general per Mediaset. Mires les guidelines, una despesa elegible, també dins del pressupost de desenvolupament és fins a un 7% de les estructures de l'empresa, les administratives, etc. Entenem que hi ha tota una xarxa dins de les vostres productores que treballen per aquest projecte en concret i també per altres. Llavors, explica'ns qui està fent aquesta feina i digue'ns quin tant per cent d'aquestes nòmines que ens presentaràs significa això.